Can Rosàs. I de Catalunya? Cadaqués. Una pel·lícula? La sèrie que hem vist última, Le Pan. Un llibre? Uf, fa molt temps que no llegeixo, no ho sé ara dir-te. Un restaurant? Can Farell. El teu menjar preferit? La vedella amb taronja d'en David. I un grup de música? De cara a la paret. Una olor? Les mimoses. Una afició? Les manualitats. Una paraula que t'agradi? T'estimo, com me la diu el meu fill. Quin és l'últim regal que t'han fet? Unes tasses molt xules per prendre el cafè. I què has fet tu? Unes bambes al meu home. Una mania? Tenir-ho tot endreçat. I un animal preferit? El gat. Mires que no ho sé? Sí. Què canviaries al poble? La neteja. Color preferit? El negre. Si poguessis tenir un superpoder, què triaries? Ara mateix, no ho sé. No ho sé. On t'agradaria viure? On estic, a Santa Eulàlia. Per tu com seria un dia perfecte? Un dia amb molt de sol i a casa. Quan eres petita, què volies ser? Peluquera. Un record d'infantesa? Ahir precisament em va venir. El pagès ens va portar la verdura i les faves que el meu avi tenia al seu hort. Un projecte immediat? Fer la cuina nova. És l'últim que fas abans d'anar a dormir? Mirar la tele. Amb quin personatge t'agradaria anar a sopar? Amb Brad Pitt i amb tu, que vinguis a acompanyar-me. Què t'agrada més de tu? Què m'agrada més de mi? La meva manera de ser. I menys? Bueno, que a vegades sóc una mica directa. On has passat les últimes vacances? Amb un càmping a Platja d'Aro. I propera escapada? Astúries. Completa la frase. Jo mai. He tallat el cabell.